Bon dia des de Can Bradasa. Estem a 3 de març de 2023. Un dia radiant, cel blau, sol, aire en calma, un dia excepcional per venir a esquiar. Intentarem gravar imatges de l'estació, a veure com està la neu, com esquien, com surfegen i al final del vídeo ens tornem a veure. Fins ara, adeu! Bon dia, soc en Wilfredo Ricard, vinc de Girona i hem escollit avui venir aquí a Sant Pierre perquè és una estació, és petitona però és una cucada. S'esquia formidablement bé, està protegida del vent, és cara nord i sempre tenim molt bona neu. Hola, bon dia, jo sóc la Jordina, ell és el Marc. Avui estem esquiant aquí a Can Bradasa perquè fa un dia espectacular. Nosaltres aquí tenim una caseta i hem aprofitat de l'última nevada que ha fet ara a principis de març per esquiar avui aquí. Nosaltres som de Vilassar de Mar. Hola, bon dia, sóc la Carme, vinc de Figueres i esquiem avui a Sant Pere dels Forcats perquè és una estació que ens agrada molt pels arbres, és familiar, és petiteta, hi ha poca gent, fantàstica aquest any. Doncs bé, fins aquí la meva visita avui a Can Bradasa, a Eina Sant Pere dels Forcats. Ja ho heu vist en aquest vídeo amb els vostres propis ulls, les condicions són més que bones. Són dies de neu pols i tot obert. Vinga, fins al proper vídeo, bon cap de setmana, bona esquiada. Adeu!